Eu isto é Martina Blanca, está a mim da live, uma marinha. Está aqui a mim da live, ó. Não é? Martina Blanca. Sim. Aquests que hi ha tres allà, allà no, a l'esquerra. Sí. Més a l'esquerra, a dintre l'aigua, n'hi ha una obra. Ah, sí, sí. Ja el veig.